A Sant Joan ens tenim o no ens tenim en compte? El passat mes de desembre va començar un procés participatiu impulsat per l'Ajuntament per saber l'opinió de les persones sobre diversos temes del municipi. Però per què? Doncs per decidir el rumb del municipi en l'àmbit de la governança, l'entorn natural, el desenvolupament local i l'àmbit social, l'educació o la salut. Avui estem aquí per parlar i debatre sobre l'entorn natural del nostre municipi. Així doncs, comencem. Benvinguts i benvingudes a la taula i gràcies a Manel Soler, expert de la història de Sant Joan les Fonts, a la Raquel Molí, portaveu dels Colats, i a en Pol Coromina, actor i productor d'embotits de proximitat, per estar avui aquí amb nosaltres. Nosaltres som la Carla i l'Àlex de Resilience Earth, facilitadores del procés participatiu que s'ha tingut lloc a Sant Joan les Fonts, i avui parlarem, com acabeu de sentir, de l'entorn natural de Sant Joan les Fonts i el medi ambient. Sabem que teniu com diverses visions de la realitat, no? I el que ens agradaria és saber-ne una mica més. I per això us llançem la primera pregunta. Quin creieu que és l'origen del vostre poble, del vostre municipi? D'on neix? El nostre poble neix sobretot a l'aprofitament de les aigües. A part de que queden les restes del Neolític i el Paleolític i tot el Pla de Gibrella, aquí sobre el que nosaltres en diem el Buscarró hi ha un poblat íber, que estava situat impecable al mig dels rius, per la pesca, per la defensa, per tot, vaja, estava un lloc molt ben posat. Posteriorment aquí com es va ser un pas natural amb la dominació romana, que com tots sabem hi havia el pas de la carretera que pujava d'Empúries cap al Ripollès. Al costat d'aquí de la via romana, bueno, la via romana que diuen que és la via romana, que tampoc està aprovat, allà on hi ha actualment el monestir, hi havia una deu d'aigua molt grossa, molt. Una deu que es va aixocar després de fer un pou, etc. I allà s'hi va fer un temple romà. Allà hi havia un temple romà dedicat, deien, a Neptú, penso que era. Mm-hmm. Que posteriorment s'hi va fer un temple visigòtic i posteriorment més tard doncs, el temple romàric que nosaltres veiem ara. Queden restes del temple romà, queden restes del basegòdic. Posteriorment, al arribar a l'edat mitjana, gràcies a l'aigua, amb els aprofitaments dels rius i dels salts d'aigua, doncs se van fer els molins. Més tard s'hi va fer els molins de paper, i ara ja al segle XX ja el riu ja va anar donant de baixa perquè ja no necessitava la força hidràulica. Jo diria que aquest, molt ràpidament, és l'origen nostre. Aquí, a la via romana, la via medieval o la via que sigui, s'hi va començar a fer, que era aquí a la plaça, una ferreria, un hostal, que era el pas obligat i aquí va començar el que és el nostre poble. Llavors podríem dir que el poble té com el seu origen remunta al temps dels íbers. Sí, bueno, i més. I més. El Paleolític i el Neolític, les restes que s'han trobat aquí dalt. I per què aquest és un lloc especial, singular, que fa que... No? Que aquest origen, per què és en aquest lloc? Què té aquest indret? Home, jo crec que hi havia el que necessitaven la gent en aquella època, que era l'aigua. Mm-hmm. Hi havia l'aigua, hi havia la caça, hi havia la pesca, aquesta gent podien viure d'això. Clar. Va néixer amb això, diria jo. Vaja, segur. Home, Manel, ho ha explicat super, super, super bé. Perquè de pagesia no n'hi havia gaire aquí, No hi havia pagesia? No, n'hi havia molt poca, perquè penseu que tot el que és aquest Plans de Gibrella i tot això, tot era estanyat, això, Les cases eren les que hi ha muntanya, Sí, era tot aigua, també, Tot eren aigua molls. I de fet va ser abans industrialitzat que no pas agrícola també. Sí, poc, no? Sí, aquí, ostres, jo no me'n recordo exactament, però el primer molí que hi va haver-hi, tenim molins, si no recordo malament, jo tinc una pedra romana d'un molí. Mm-hmm. I després ja de 900, 900 i pico, que es van anar fent tots els molins. Mm-hmm. Hi ha un treball del molí, vull dir que això és de la indústria. No sé, Pol, si volies afegir alguna cosa. Res, afegir simplement que a prop de l'aigua hi ha la vida i Sant Joan les Fonts és un clar exemple d'això. I per cert, que demanant-lo que parlant de Mell, amb en Pau,
sobre casa seva, bueno, van dir que casa seva perquè ell viu a la zona de Begudà, ja s'hi han trobat coves amb moltes restes, eh? Tu no sé si les coneixes, però... No, no, i me les hauràs d'ensenyar. Però hi ha coves que s'hi van treure molt de material, d'excavacions que s'hi van fer, no sé qui. Clar, sembla que l'origen està super lligat a l'aigua, no? Sí, segur. Això era bàsic. És bàsic. Llavors, parlant de tot això, m'ha vingut al cap una altra pregunta, que és, què creieu que fa, diguéssim, l'entorn natural algo singular, més enllà de l'aigua, una cosa que faci diferent al municipi, que el diferenci de la resta de municipis de la Garrotxa? Quins són aquests elements que us fan sentir orgullosos i orgulloses de Sant Joan? Home, orgullós de Sant Joan, jo soc Sant Joanenc. Que passa que Sant Joan passa que de generacions que siguem de Sant Joan en quedem molt pocs, eh? Mm. Poder que ja els avis i els avis siguin de Sant Joan... Aquest refereixes que siguem de Sant Joan? Que ha de pujar una generació que estimi el poble. Mm. O dues o tres, han de passar generacions. Perquè creus no hi és aquest sentit de poble, que ara actualment no hi és aquest sentit de poble que hi havia abans. Lligat al que diu en Manel, per mi Sant Joan és... Que lligat al que dius tu, per mi Sant Joan és especial perquè hi he viscut, pels records que tinc, és diferent de qualsevol lloc de la Garrotxa i és més proper a mi i estic més lligat i me l'estimo més perquè és on jo he viscut, més a Begudà que no pas a Sant Joan les Fonts. I algun record d'aquests que tens? Quin compartiries? Jo tinc els records d'agafar el meu gos i anar a voltar el riu de Begudà, anar a buscar tritons, estar tot el dia... Un altre cop l'aigua, eh? Exacte, sempre està lligat. Sí, però hi ha una cosa d'avui dia, eh? I els gols. Perdoneu, Raquel, és que volia dir una cosa a Raquel? No, que jo lligat a això que dieu, que penso que... És a dir, jo ara ja fa molts... No he viscut tota la vida a Sant Joan, però ja fa molts anys que hi visc i que hi passejo i... Una cosa que per mi té molt singular Sant Joan respecte a l'entorn natural és que està enmig d'un acabament i un encreuament de valls que fan que alhora a dos passos tinguis muntanya, no una muntanya molt alta, però que tinguis el verd a tot el vol, alhora les valls porten l'aigua, però que dintre dels municipis que hi ha no és una plana i deixa de comptar, que hi ha vegetació, hi ha muntanya, hi ha aigua, hi ha gorgs, i que això el fa molt ric també com a poble. Llavors esteu dient que teniu un entorn natural molt ric i molt singular, molt especial. Jo crec que sí. Sí, perquè pensa que aquí tenim la zona volcànica. Ja no parlo de la Garrotxa. Però clar, aquí a Sant Joan tenim 11 volcans. 11 i possiblement 12. Tenim tota la zona d'aquesta mitja muntanya, tot el que és el Linars, tots aquests perns, tot això, Castanyeda, Faig, jo estigui d'acord amb tu el que dius, que el paisatge que tenim nosaltres, un paisatge tranquil, és per viure, és per viure. I poder-hi passejar cada dia és un goig. Com parlo d'això i parlo de lo que és Sant Joan, el municipi, col·lectiu a Begudà, perquè a Begudà té uns racons. És preciós. És que és una vall diferent de Begudà, però si vosaltres aneu cap allà dalt a la fonda, sota el coll de la Buixeta i tot allò és allà, aquell racó d'allà. Molt maco. És preciós, allà brolla l'aigua. Tornem l'aigua, no? Brolla l'aigua, i a més és una aigua que flueix amb molt de poder, no és una aigua estancada. Poder també donem gràcies a que està poc descobert, perquè a vegades surts de casa i vas a voltar per la muntanya i no et trobes ningú. Sí, sí, és bo, per aquí no és un lloc molt conegut, Begudà tampoc. Cada cop hi veig més gent que hi passa en bicicleta, gent que hi passa excursions i així, però és una sort en aquest sentit. Sí, per exemple, Aigua Negra, ara sembla que sí que hi va més gent. S'ha posat de moda, eh? S'ha donat a conèixer, exacte, s'ha posat de moda. El fet del pi, el paisatge del pi de mig. Penseu-hi això, eh? Abans no hi anava ningú. Allò no és el volcà. Allò no és el volcà. Allò no és el volcà, allò és una gretera. Allò no és el volcà. Allò va entrar una greda, eh? Allò no és el volcà. El volcà queda pel cantó d'aquí, per sota de... Allò pel cantó d'Olot. Però tothom diu el volcà, no, allò no és el volcà. O sigui, el que sembla el cràter no és el cràter? No. Sempre s'aprenen coses, sí, eh? Sí. Us volia llançar una altra pregunta, ara més relacionada en aquest moment actual que estem visquent, no? Vull dir, obrim la televisió no, puc fer-te un incís? Sí. Amb això que deien del paisatge i tot això. Sí. Penseu que jo vaig molt a caminar i vaig cada dia tot això.
En 15 dies he trobat un senglar, he trobat la guilla, dos cabirols, però aquí, vull dir, aquí davant sota aigua negra, alguns aquí, bueno, els altres cap allà. Vull dir, és que val la pena, te'n vas als aigamolls aquí a Fontfreda, tot el que és el barlet, allà hi he trobat bisons, com en diuen allò, busteles, allò, busteles. Teixó, teixó, me'n creu un cada, si no és cada dia, dir, cada setmana me'n creu. Penseu que a més de fauna, ara mateix que aquí m'estava mirant els pardals, que feien, ai, pardal, les orenetes, feia molt temps que no veien orenetes, aquest any hi ha orenetes. L'any passat diuen que no van arribar, aquí no, van arribar? Aquest any? Poc, jo crec que poc, però sí, algun no, sempre n'arriba. Allà a la granja fan nius, i cada any n'hi ha hagut, sí que és veritat que l'any passat n'hi va haver menys, però cada any n'hi ha allà a la granja, sí, sí. Perdona, t'havia tallat. Bueno, no, és molt important que portis aquest element, no? Que no és només natura a nivell de vegetació i a nivell d'aigua, sinó que els animals, la flora i la fauna que hi ha, no? I tot el tema dels animals, que costa trobar llocs i on te, hàbitats on te puguin viure, no? I que realment puguin reproduir-se. I ara sí que estiro en aquesta pregunta, no? Per a centrar-nos en aquest moment present que ja està passant, no? O sigui, vivim en un moment de crisi climàtica, no? O això és el que ens estan rebent els estímuls exteriors. I la meva pregunta és una mica, creieu que aquesta crisi climàtica que s'està parlant està tenint impacte aquí a Sant Joan les Fonts, sí, d'alguna manera? Òbviament. Què esteu notant? Jo no tinc tants anys com en Manel, ni molt menys, però amb 10 anys visquent a Begudà me n'he adonat que el riu baixa molt, molta menys aigua que ara, però molta menys. I hi havia llocs on anava... Molt menys. Sí. Per exemple, sóc gran, però no tant. Quan jo era jove, que tenia 8, 9, 10 anys, 9 anys, per anar de casa, que abans quedava fora, aquí a la plaça, feia un camí amb neu 2-3 cops l'any, com a mi. Els que havien, no molt, 25-30 centímetres. Tenien de fer camí, els homes feien camí per l'any. Ara, passa anys en temps que no neva. Ploure, quan arribaven les pluges de la tardor, no fallaven mai ara. Sí, sí. Sí, va fer glòria l'any passat i... O sigui, fa excessos. Exacte. Tot el que abans es repartia, tot ho fa de cop. De cop. Cal de cop. Vull dir que sí, sí, afecta. Sí, sí. I et dic, just l'altre dia vaig passar per una zona on passava de petit i feia temps que no hi passava i no hi havia aigua i pensava, ostres, jo aquestes èpoques passava per allà i allà hi havia aigua. Hi havia aigua que no m'arribava als genolls i ara no hi ha res. Sí. Sap un greu. També un altre punt que hi ha és que, per exemple l'any passat el Glòria va fer molta destrossa i tota la brutícia que va arrossegar d'arbres o, bueno, en general, en el riu sí que més o menys es va treure i es desencalla i tal, però pensem pels boscos, com que ja no se'ls dona tanta importància, estan superbruts, d'arbres que van caure, de mates i d'arbustos que creixen, que no hi haurien de créixer perquè no hi ha un manteniment. O sigui, els desastres naturals, juntament amb que no es posa tanta atenció a la natura, crec que poden acabar degradant l'entorn natural moltíssim. O que menys que abans podien passar per fer-te els tan bruts. Exacte, ja no pots. El bosc es va embrutir molt, que va ser com van caure tants arbres, més que Pol Glòria. O sigui, a Pol Glòria les borres de riu se'n van dur. Sí. Però el bosc va ser aquella nevada que va haver-hi fa uns anys, aquella nevada va fer una neteja d'arbres que encara, el que dius tu, encara són estèrnols del bosc. No té valor ara. A mi, arrel de la conservació dels boscos i tot plegat, ara, per exemple, jo soc de les Preses i a la Vall d'en Bas s'ha notat molt tota aquesta afluència de gent que durant el confinament no ha pogut sortir de casa i quan has pogut sortir de casa doncs ha vingut a la Garrotxa. Vale? I a les Preses i a la Vall s'ha notat moltíssim i a vegades es noten negativament. És a dir, que no es cuida l'entorn tal com s'hauria de cuidar. No sé si aquí a Sant Joan heu notat algun empitjonament arrel d'això. Bueno, arrel d'això no, però en general, tu vas a qualsevol lloc i un lloc que penses, ostres, per aquí no hi ha passat ningú i t'hi trobes un tros de plàstic o una llauna. Yeah. Que dius, com pot ser que aquí, per on estic passant ara, que no ho deu conèixer ningú, jo què sé, que potser ve pel vent, potser ve per l'aigua, però hi ha un tros de plàstic. Vols dir, jo trobo que abans era més brut que ara, no Sant Joan. Sol, però en general, el que surt a caminar surt més... És més conscient de... Sí, sí, no dic pas que no, però que tot i així, n'estic segur que si surts a caminar, alguna deixalla et trobaràs. Sí, segur. Segur. Llavors, un dels elements que esteu detectant que té un impacte més negatiu són les mateixes persones, que potser ens falta més consciència. Sempre. En cuidar l'entorn, en sí, com fem-nos dels residus, sí, eh? Sempre, sí, sí. Sí. Sí, en segons quin cas, poden ser voluntaris, és a dir, el dels residus sí, que és prendre consciència i s'ha acabat.
i no tirar llumbes sobre el terra, però això de que no es cuiden tant els boscos probablement és que la vida en general ha portat a la gent a marxar del bosc, a marxar dels llocs agrícoles, bé, del bosc. Llavors probablement s'hi haurà de tornar i d'aquí un temps doncs s'hi torni a donar més importància que la que té ara. De fet, ja estem veient una tendència de la gent a tornar als pobles petits, als llocs rurals, d'escapar de les ciutats. Si es tirés endavant el que heu fet, per exemple, les preses amb els pèl·lets d'aigua, aprofitar els boscos per a les calefaccions i això. La biomassa? Sí, la biomassa. Penso que s'ha d'anar a posar calderes a l'Ajuntament de Biomassa. Home, tenim molt de bosc, ja només no tallem molt, sinó amb la neteja del bosc, faria molta biomassa. Mira, precisament l'altre dia vaig estar parlant amb un encarregat d'una de les fàbriques de paper d'aquí Sant Joan les Fonts i em va dir que això, que la biomassa era d'un dels materials del futur. Sí, que clar, aquí a la Garrotxa tenim tant i tant de material que és això, és una energia que es pot aprofitar perfectament. Penso que la Garrotxa, 70 anys enrere, hi havia un 10% de massa forestal si és que hi era. Ara potser és un 60 o un 70. Clar. Ara t'ho dic així una mica exagerat, però penseu que d'aquí per món tot eren camps fins a la frontera, tot eren pastures, camps, no hi havia massa forestal, ara vegi, tot és bosc, tot és bosc. Parlant de cuidar i de regenerar aquesta biodiversitat que teniu aquí a Sant Joan les Fonts, la flora, la fauna, bueno, això és el que dèiem, la gestió forestal, com veieu que serà Sant Joan les Fonts d'aquí 10 anys en l'àmbit que estem parlant, en l'àmbit mediambiental? Tu, Manel, fas així el signe dels diners amb les mans? A què et refereixes? No hi haurà, jo d'aquí deu anys serà exactament com és ara. Exactament com és ara? I això què significa? No hi ha mitjà per poder tirar endavant això. Ara que tires endavant això de la biomassa, doncs potser sí que la traguessin d'aquí, perquè també, esclar, penses que els boscos, també s'hi ha de poder anar, els boscos, vull dir que ja no és abans que anaven amb un macho, eh? I també hi ha una altra cosa, que faran, els destrossaran després fent carreteres per treure la fusta. Està clar que hem de tornar a aprendre a com estirem aquests recursos naturals, a qui nos en fem i l'impacte que tenim. Abans s'explotaven els recursos forestals, ja no hi havia ni focs, no hi havia res. Ara no s'explota res, hi ha focs, hi ha de tot. És que al final és coneixement, que s'ha perdut. Educació, no? I aquest coneixement, com el podríem recuperar? Què hem de fer? I aquest és començar per les noves generacions. Sí, és general. Canviar alguna cosa que ara ja fa molts anys que està fet, o gent que ja ha viscut d'una manera durant molt de temps, és molt difícil. En canvi, posar noves maneres de pensar o noves maneres de fer en gent que ve ara, és quan tenen el cervell per absorbir aquest tipus de coneixements. I crec que el que s'ha de fer, més que intentar generar el canvi, òbviament, però és posar les bases perquè els que venen ho tinguin més fàcil per tirar-ho endavant. I aquestes bases, quines formes haurien de tenir? Si no sé, Raquel, abans t'has quedat amb ganes de parlar, que t'hem interromput, perdona. No, bueno, no, jo crec que és conscienciació, però és a dir, també des del poble poder és una visió distorsionada la que tenim, perquè vas a la ciutat i l'únic que valoren les noves generacions són les tecnologies i estar-se més hores a casa jugant davant de la pantalla, però penso que el poble sí que és un bon nucli per recuperar l'estil de vida que hi havia abans, de sortir més a fora, el companyerisme, no? Que anaves, no sé, amb els amics i tal, i crec que una cosa desencadena l'altra, és a dir, no penso que sigui el fet de... La solució no és anar a netejar els boscos i s'ha acabat perquè es tornaran a embrutir, sinó que la pròpia gent vulgui mantenir la cultura aquesta de cuidar l'entorn, apreciar-lo i tot això. I clar, és complicat, eh? No sé. I fer un sentiment de poble crec que és molt, molt important. Si tu t'estimes una cosa, no la fas malbé. Llavors, sí, aquí és el que volia anar jo després. Fomentar-lo com a poble, ensenyar a la gent lo bonic que és estimar-se Pues clar, per estimar el poble, per estimar el municipi, l'has de conèixer. I avui dia el jovent surt de col·legi i se'n va a la playa. Totalment. Ara sortien de col·legi, agafàvem un pa, vi i sucre, cap a fora, i a córrer aquestes muntanyes. Sí, totalment. Coneixíem el país, coneixíem la gent, coneixíem els camins, m'entens el que ho dic ara? Esteu parlant que hi ha com un trencament entre aquestes dues generacions. Sí, el jovent avui dia, o play, o bàsquet, o el que sigui, i cap a casa. No hi ha la meitat al carrer a jugar. No hi són. Nosaltres passàvem la vida al carrer. Sí, totalment d'acord. El meu pare et pot dir totes les cases, i segur que en Manel també t'ho dirà, cada mas que hi ha, qui vivia, d'on ha sortit, i a mi em parla de masos, i si no em diu qui viu
per ficar-li cara, no sé quin mas m'està parlant. Pensa una cosa, basta, ara, tot veu, els pares van mainar el cotxe cap al col·legi. No, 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 nosaltres, els d'allà baix a Can Barranc, les nenes grans ja agafaven els de la canova, passaven per casa, ens recollien a nosaltres i marxàvem tots cap al col·legi. I tornant igual ara, quasi són veïns i no es coneixen. Després, a cap edat, ja els van cap a l'institut. Això també és una altra cosa. Que ha trencat, eh? Que, perquè jo ho dic per mi, que jo vaig marxar 10 anys també a estudiar fora i es va no vaig tornar fins que em vaig casar. I quins amics tinc jo? No tinc molts, però vull dir que allò d'amics que tenia aquella època, els que estudiàvem a fora. Clar, està clar que ara mateix tenim aquest estat d'estambai, no? Que potser tenim com gent amb molts de coneixements que potser es comença a fer gran i gent jove que poder ha quedat com en aquest sentiment més desarrelat, no? Sí. Però tanmateix, ara mateix tenim una situació i algú ha d'agafar corresponsabilitat. Què podem fer ara per millorar aquest futur d'aquí 10 anys? S'hauria de mirar de fer més poble. Més poble, eh? Passa per aquí, per recuperar aquest coneixement. Conèixer més el poble perquè així te l'estimes, no? Que el jovent es pogués quedar al poble. Ara, un jove que es vulgui casar, no hi ha pisos, no hi ha res. No hi ha pisos. No. Clar, sí. I és mal que hem de fer, buscar poble. O poble, allà on sigui, jo dic, ara, perquè el que es porta més, que és el més a prop, no? No, clar, i més la feina, la vida... Bueno, la feina, això ja ho hem de partida, eh? Perquè Sant Joan sempre ha estat un poble que ha tingut més puestos, llocs de treball que gent ha tingut el poble. Sempre hem set un poble que hem acollit a gent a treballar. Arrel de les fàbriques? No, sempre, eh? Sempre. Sempre hi ha hagut més llocs de treball que gent al poble. Hi havia gent d'aquí que s'anava a treballar a l'altre, evidentment, però a Sant Joan hi ha molta... I és, ja només a la zona industrial de poble de Sols, allà que sigui la gent que hi treballa allà. Sí, però ja no és anar a treballar a Sant Joan, és anar al polígon de l'Oda. No. És el que t'estic dient. Però clar, aquesta feina que ens agradaria tenir com a joves aquí, quina seria? No ho sé, cadascú li agrada la que li agrada, però és obvi que hi ha més oportunitats de diferent, un ventall més gran de feines en una ciutat més gran, un poble com seria Olot més gran, que no pas a Sant Joan les Fonts, és obvi. Ara, que és un lloc perfecte per criar una família, jo ho he pensat sempre. Jo ho he pensat sempre, l'entorn és molt millor que no Olot. És com tornar a donar valor a la vida que es pot viure aquí, no? I que la gent no vegi com a tal. Sí. Que bé que estiguis aportant aquesta veu, no, Raquel? I això ja ens aporta l'última pregunta, no, d'aquest programa d'avui, que és com veiem que som bastant conscients, no, de tots aquests reptes globals que estem vivint com a comunitats i ara estàvem parlant, no, del tema de la importància de sentir-nos més poble, de fer més poble, no, de tornar a conèixer més el municipi que ens envolta perquè així ens el podem estimar. No? Si per un moment tot això es fes realitat, no? Siguéssim més conscients de cuidar l'entorn, no? Comencéssim a aparèixer aspectes com la biomassa, tornéssim a recordar aquests orígens, no? L'educació estigués més al centre, la persona al centre. Com us imagineu que podria ser Sant Joan les Fonts? Sí, jo crec que seríem un titular de diari, eh? Un titular de diari, és una gran definició, això, Raquel. I què hi diria en aquest titular? Home, respecte al que hi ha, seria un poble molt exemplar. Sant Joan, si tot això es complís. Sant Joan les Fonts, municipi exemplar. A veure, i aquest tot això ens el pots descriure una mica? Quin seria el subtítol? Ostres, que la gent sigui la que crea... O sigui, que la gent sigui la que es cuida del poble, no? Que no s'hagin de posar obligacions, moltes... Bueno, això, tot això és molt idíl·lic, però si es complís seria així. I bueno, que hi hauria aquest sentiment de companyerisme amb... Això. Amb tothom qui viu al poble. Sant Joan és un poble industrial i això ja no hi és. Clar. Això, allò que és sentit d'això, la gent aquí a les 5 ha d'anar a començar i a les 10 ha d'anar a dormir perquè a les 5 ha d'anar a començar. I el pagès no és així. Saps què vull dir? Pagès, un poble de pagès, un poble que no sigui industrial, viu més al veí, s'ajuda més al veí. Tu no vas a un poble de pagès, ostres, jo veïns, encara no hi ha una petita cosa. Jo recordo, era jove, un veí d'allà a casa es va posar malalt. Doncs hi havia 5 cases de l'entorn que li van venir a fer la feina. Li van segar, li van llaurar, li van fer tot. Ves-hi ara. Ves-hi ara que vindrà a ajudar. Les que no podran venir a ajudar tampoc, perquè collons han d'anar a començar. No tindran temps, sí. Un dels valors, no? Així és que també ens cal tornar a recuperar, la cooperació i la solidaritat, no? El companyerisme. Sí, vull dir, abans hi havia un mort amb una família, bueno, i allà s'hi abocava el poble.
Ara just anar a donar pes amb el tenatori ràpid i fent a dia. Saps què vull dir? Jo havia fet en terres perquè havia estat escolar, que la gent el portava una colla al bord. Venia de Begudà, de Can Pau Bala, jo que no recordo un de Can Pau Bala, travessava per aquí, a coll. Saps? Vull dir, la gent matava el port, tots avui anaven a matar por. I això és impensable ara. Això no, no vindrà més, això. Ni d'aquí 10 anys ni d'aquí 50. No hi ha forma de recuperar això. No. No, la vida de poble aquella que teníem no, no, no vindrà. Ara hi ha el teu amic, la família, just. Perquè, Pol, tu com a jove, no? Sents en Manel que està dient això, com ho veus aquest futur per tu? Jo veig que ho veig, com veig, eh? Com a... Clar, clar. No, sí, sí, però jo ho veig com ell. Sí que hi ha algú puntual que a vegades diu que no, no vol perdre aquest tipus de tradicions, però a poc a poc, i tal com hem anat evolucionant i com hem anat generant, poc temps tens per viure tu mateix com per compartir-lo amb els altres, m'explico. La feina et treu moltes hores del dia i el teu, el poc temps que tens vols estar amb els teus i llavors cada cop és més difícil, me n'adono. No sé, veig com... A mi em passa, eh? A mi m'ha passat, i em passa veient el meu germà que ha format una família i així. Cada cop és més difícil dir, ostres, visc lluny, vinc a veure's a vosaltres, veig els cosins, veig a no sé qui, fins i tot a mi em costa a vegades. Amb persones que em feia el dia a dia, dir-los-hi, trobar-los un moment del dia per dir, ei, veiem-nos, estiguem junts una estona. És que ens hem perdut moltes coses, eh? Penseu que abans la vida del poble era la vida del poble. Començaves ja al parlo. Feies la comunió petita a tothom. Feies el comissió amb tothom, feies el dia de la professora de corpo, tot el veïnat a fer l'alcombra, es vivia el poble, el caliu del poble. Ara, la festa major, l'embalat, tothom a l'embalat, tothom amb el palco i tot allò. Ara... El Covid també hi ha fet, tothom, eh? Però... No, no, ja sí. No parlem de Covid, ara tothom, abans el cotxe ja... a la costa, vacances a les Azores o... Bé, o vas cap a també és la globalització, no? El fet de que tu puguis tenir 10.000 opcions abans de quedar-te al teu propi poble fa que marxis molts cops. Avui és tan diferent. Bé, jo sí que penso que potser nosaltres no ho veurem perquè ara no estem anant amb la direcció que hauríem d'anar, però que la localització sí que tornarà, eh? La localització, vols dir, tornar a fer més vida al poble? Sí, ser éssers més locals. Sí, jo crec doncs, que sí. Doncs, estirant aquesta frase i també com per anar concloent, no? Crec que és un debat superinteressant el que estava passant, o de com podem fer més poble, no? I crec que és un debat que també estarem parlant a la següent tertúlia, llavors us convido que també ho pugueu seguir a les pròximes. Sí, estarà penjat a les xarxes socials i ja els ho farem arribar. I res, dir-vos que això és tot, que moltes gràcies tant Manel Soler com Raquel Molí com Pol Coromina per compartir les vostres opinions amb nosaltres. Sabem que les circumstàncies no són fàcils, la mascareta, l'hora, les distàncies, és fotut, però ha sigut un debat que crec que ha sigut molt ric, que jo m'he quedat amb ganes d'escoltar més i de sentir més les vostres opinions, però tenim un temps limitat i ho hem de tancar, no? I no sé, Carla, si vols rematar-ho. Bueno, sí, alhora, no? Com moltes gràcies, jo també he estat com molt còmode i, bueno, recordant, no, el Marc, que això forma part d'aquest procés participatiu que comença, avui hem estat a la tertúlia de l'entorn natural, n'hi ha d'altres, us animem a que ho mireu a les xarxes socials i que participeu als altres espais que trobarem, no? A les places, als carrers, virtuals, allà on de sigui, però que el que volem és sentir aquestes veus per poder crear aquest futur del Sant Joan, no? Les fonts. Així que, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A reveure. A disposar. A disposar. Molt bé. Què, com ha anat això? Què, no sé, pensava que... Ah, no s'ha entrat. Ha sigut molt xulo. Sí? Sí, eh?